Hola, com estan? Després dels dies grans de la Setmana Santa, és moment de fer balanç, és moment de saber com hem viscut aquests dies de la Setmana Santa de Gandia. Volem parlar del que ha passat, del que ha sigut, però també del que està per vindre, perquè la Setmana Santa, el treball de la Junta Major i de totes les germandades de la ciutat de Gandia no para i continua tot l'any. De moment anem pas a pas i volem fer balanç de com dia de tot això que ha sigut aquests dies. Per això volem parlar amb el president de la Junta Major de Germandades de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll, benvingut. Molt bon dia, Rocío. Comence per el que és el principal, que acaben de passar els dies més grans i més importants de la Setmana Santa. A banda d'aquest problema personal, familiar que ha passat, quin balanç voldria fer d'aquests dies? Pues la veritat és que estem contents, no? Contents per com s'ha desenvolupat tota la Setmana Santa durant tots els dies, no? Sobretot perquè quan parlàvem al principi de la Setmana Santa de que anava a ser una setmana de consolidar tot allò nou que havíem fet i aquelles coses noves que les germandats estaven fent, avui podem parlar d'un altre titular, no? De l'alta participació que ha tingut la Setmana Santa. La primera Setmana Santa, que hem pogut desenvolupar tots els actes, com hem dit abans, des del divendres de Dolors fins al diumenge de Resurrecció de Posair. El temps ens ha acompanyat, la gent s'ha volcat en confrares com gent que ha vingut a visitar-nos, no? Entonces, no, només podem estar que contents i desvanits de com s'ha desenvolupat la Setmana Santa. Ara anirem analitzant tot això que ja ha apuntat en aquest primer pas. Totes les novetats que han vingut enguany, que han sigut moltes per part de les germandats, engrandixen encara més si cap la Setmana Santa de Gandia, dona aquest punt més de qualitat. Les germandats s'han donat compte que n'hi ha que també que proposar coses noves per a que la gent visca al carrer el que són els actes religiosos, també canvis de recorregut, algun canvi d'horari per a fer participar més gent. Tot això fa més gran la Setmana Santa de Gandia. Evidentment, no? Nosaltres, des de que començarem fa 3 anys en esta nova junta directiva, proposarem les germandats la idea de poder anar fent cosetes noves que engrandiren la nostra Setmana Santa. I sí que és de veres que en els anys de pandèmia les germandats s'han volcat en intentar fer coses noves, sempre, clar, evidentment, bevent de la font que deben de veure, no?, de l'Evangeli, coses que realment siguen adients a la religiositat popular, no? Entonces està clar que les germandats estan fent un treball magnífic en aquest sentit i el que fan és engrandir la Setmana Santa. Podem veure molts dies, no?, de multitud de gent al carrer veient aquestes coses noves que estan fent-se, no? Totes elles, la majoria, crec que el 99%, lligades a reflexió i oració. És moment de recolliment. També tot això suposa un esforç molt gran per part de la Junta Major, per part de coordinar, que no es solapen actes, que les processons, que es desfilen les processionals, cada un arribi a un punt i no n'hi hagi problemes, ja no dic la logística de allò de que les imatges no tinguin problemes en cada carrer. Així no és, no? Però benvingut siga. Benvingut siga tot allò que vingui a engrandir la Setmana Santa. Nosaltres, com a Junta Directiva, estem per això, per a coordinar i col·laborar amb les germandats per a que tot isga de la millor forma possible, no? I aquest treball ens agrada, per això estem, no?, en la Junta Major i en la Junta Directiva per tal de poder organitzar, no? I també, sobretot, perquè les germandats estiguen en companyia nostra i pensen que al final i si els canvis d'horari, si els canvis d'itinari sempre van a millorar la nostra Setmana Santa, no? A engrandir-la, conforme bé dius. Perquè no es poden quedar en que, bueno, ja som festa d'interès turístic nacional del 2019, no? Bueno, ja estem bé, no? Jo penso que hem de continuar treballant per aportar al carrer allò que nosaltres, en el que nosaltres creiem, no? Que és la finalitat de la Setmana Santa, és traure al carrer la litúrgia que es fa a les parròquies. És moment de... No n'hi ha que posar parar ahir, com deia vostè, de festa d'interès turístic nacional, n'hi ha que anar a més. Quan veu aquest interès de les germandats de veure, pues, d'intentar millorar cada any, sento orgullós de presidir a tots els cofrares de Gandia, de representar-los a tots. És un honor grandíssim, no?, ser president de la Junta Major de Germandats. Però res seria possible sense els meus companys de la Junta Directiva, no?, que ells estan involucrats en que la Setmana Santa creixi. I també, evidentment, sobre les 18 germandats, no? I aquestes propostes que fan cada any, que a nosaltres, com a Junta Directiva, ens omplen de goig, no?, de veure quin interès i quina gana hi ha en que la Setmana Santa de Gandia siga un referent, no?, a nivell d'Espanya.
Ese referent es veu reflectit al carrer, en la elevada participació de cofrares, en estos actes més principals, però també en el que diem, en molta participació, en molta gent que eix al carrer que vol viure de prop aquesta Setmana Santa. Sí, així és. Ho hem pogut veure enguany, no?, l'esclat de gent que ha hagut durant tots els dies. Des del divendres de Dolors, que encetarem les primeres processons penitencials de Sa Dolors, de la Dolorosa i de la Pietat, així com de les tres generacions de Sant Pere. A partir d'ahí ha sigut un augment de gent dia a dia, no?, que es va portar a la processó del divendres sant, en el que van participar moltíssima gent, que si vols després farem el balanç del divendres sant, però vull dir-te jo que tots els dies ha sigut un esclat de gent al carrer, que no sols serà de la ciutat de Gandia, era gent també que venia de fora, perquè també l'alcalde parlava ahir d'una ocupació de la nostra ciutat del 91%, i jo penso que en això també tenim algo que veure la Setmana Santa i nosaltres desvenir, no?, d'aportar aquest plus a la nostra ciutat per a que aquest sector tan important com és a Gandia, el sector turístic, en aquests dies puga tindre gent i puga treballar tota l'hostaleria de la nostra ciutat. Ha estat Gandia la platja plena de gom a gom, però el fet també de que siga festa d'interès turístic nacional s'ha convertit en un atractiu per a aquelles persones que venen a passar aquests dies de platja, s'acosten a la ciutat a conèixer la Setmana Santa. De fet, hem vist molt aquests dies, abans de cada retransmissió que hem fet en directe a Telesafor, com la gent s'acostava a nosaltres mateixa a preguntar-nos l'horari de pas, on podíem veure alguna processó, quin acte era, i això també motiva a que la gent vulgui conèixer. Així és, no?, conforme estàs dient. És dir, la gent que ha vingut a la platja ha tingut el pack complet, no?, per dir-ho d'alguna manera, han disfrutat de la nostra climatologia, de la nostra platja, i han tingut una Setmana Santa d'interès turístic nacional per a poder-la gaudir d'ella durant la nit, no? Jo penso que el nostre treball i el treball que estan fent les germandats està portant aquest plus que hem dit abans a la ciutat per a que la gent que vinga es conega. Està clar que ixe nomenament com a festa d'interès turístic nacional crida l'atenció a la gent que es visita. I per això, tornem al principi, és dir, no es podem aturar. No es pot maturar perquè la gent que es visita voldrà cada vegada alguna cosa també, no?, que puguem mostrar-los des de la Setmana Santa de Gandia, i continuem treballant en això, evidentment. Ara hem acabat l'exercici 2023 i farem una setmaneta de descans i començarem a pensar cosetes per al 2024. Ara al final parlarem d'aquest futur més pròxim que ens espera. Diem d'aquesta elevada participació, quan cada any se posen les cadires per a la processó del Sant Soterrament a la venda i veu aquesta cua des de 2 hores abans d'obrir, pensen que s'està fent bé, que la gent té moltes ganes de presenciar-ho tot. No és el símbol de que té interès tota aquesta gent? Sí, així és. Quan obrirem el dia 29, no? 29 de març, la caseta per a la venda de cadires, la primera foto que rebes és una cua pràcticament que arribava fins al carrer Rausell. Vol dir que n'hi ha interès en veure la nostra Setmana Santa, i nosaltres hem de complir, no? Hem de complir en que aquest interès que tinga la gent siga real en els fets que nosaltres després proposem, no?, com a diferents actes. I aquest és el treball continu que fem. Podem dir que enguany ha sigut un any magnífic, no?, la venda de cadires, perquè s'han venut al voltant de 3.000 cadires. És a dir, estem en xifres superiors a molts anys que se celebra la Setmana Santa a la nostra ciutat. Vol dir que estem fent les coses bé, les germandats estan treballant molt bé, i nosaltres com a junta directiva estem contents en aquest treball de les germandats, i evidentment hem de coordinar i ajudar i col·laborar en ells per a aquestes coses que van fent cada dia vagin engrandint més, com dit abans, la Setmana Santa a la nostra ciutat, i que s'enguanyen segur 3.000 cadires, que l'any que ven siguin unes poquetes més. Que en siguin moltes més. Perquè parlem d'un sant soterrament, d'un divendres sant, que és únic ací a Gandia i a la comunitat valenciana, perquè participen totes les 18 germandats, moltes més imatges. Hem de recordar que hi ha germandats que tenen diverses imatges, tota la Junta Major, tota l'Assemblea. Tot el món està present aquest dia, que no en moltes ciutats passa el mateix, però sí, aquest dia processona tot el món. Així és, ací a Gandia tenim la persona que participen totes les imatges que hi ha a la ciutat, a excepció del que és ressuscitat, perquè estem commemorant la passió i la mort de Jesucrist i la seva estada al sepulcre, no?, el sant soterrament.
des de l'entrada de Jesús en Jerusalem, Santa Cena, és una perfecta catequesis en el que es mostra tot l'Evangeli a través de la passió. No? Crec, i així la podem afirmar, no? que és pràcticament l'única Setmana Santa que fa el Divendres Sant, celebra el Divendres Sant d'aquesta manera. Per tant, com he dit abans, això fa que la gent vinga a veure-nos, no? Vinga a veure-nos perquè, a més, és una lliçó perfecta de l'Evangeli i de tot el que va fer el nostre Senyor per nosaltres, no? I es veu reflectida en cada una de les imatges. Podem parlar que estem parlant al voltant de 30 grups escultòrics que participen en aquesta processó. Estem parlant de més de 4.000 confrares que estan presents, però hi ha que afegir-los a aquelles entitats que també estan en nosaltres, que estan participant de la processó. Podem parlar de policia local, policia nacional, i també ara que s'han afegit institucions penitenciàries. És a dir, que n'hi ha col·lectius que estan en companyia nostra processant també aquest dia. Van des de música, és a dir, moltíssima gent. 4.000 cofrades, però estan parlant al voltant de vora 5.000 persones les que participen el Divendres Sant. És a dir, estem parlant d'una quantitat molt important, d'una processió multitudinària que és única a tot el territori espanyol. Parlem de que tot això fa que la gent vulgui vindre a veure-la. Una de les visitants de luxe que també ha tingut aquesta Setmana Santa ha sigut en el Pizarro, que va ser la pregonera d'este any, que va vindre a fer el pregó, però que no ha volgut perdre's allò que ella havia cridat a la participació i ha volgut també estar present estos dies així a Gandia. Imagina que haurà parlat en ella de veure com ho ha viscut. Així és, no? Estarem molt agraïts, no?, del pregó que es va fer, perquè va fer un pregó magnífic. Portant-nos des de Sant Francesc de Borja, com preparava la Setmana Santa Sant Francesc de Borja, a l'actualitat, no? Pregó que es va motivar moltíssim i que, la veritat, estem molt contents de que Enar Pizarro fora la nostra pregonera de l'any 2023. I pues, va sorgir, no?, estàvem parlant i ella no coneixia la nostra Setmana Santa. L'havia coneguda per tota la documentació que nosaltres li enviàrem per tal de fer el pregó. I va quedar encantada i tenia moltes ganes de vindre. I, evidentment, nosaltres l'acollirem amb els braços oberts per mostrar-li la nostra Setmana Santa des del Dijous Sant fins al Diumenge de Resurrecció. Puc dir-vos que el poques ratets que he pogut estar amb ella, perquè, clar, les obligacions en Setmana Santa són un poc complicades per estar amb molta gent. Puc dir un ratet que vam parlar en ella, que estava supercontenta de veure la nostra Setmana Santa, que entenia perquè era una festa d'interès nacional i com la celebràvem, en aquest recolliment i en aquesta passió que demostren les nostres cofrades en la Setmana Santa. Corroborava que aquest títol de Festa d'Interès Turístic Nacional no és baladí. Així és, que Enar Pizarro va estar molt contenta els 4 dies així, i també va poder visitar diferents llocs de la ciutat, com va estar en la Col·legiata, veient la Visitatio, que no l'havia vista mai, que li va encantar, va estar supercontenta de veure la Visitatio. També va al Palau, encara que el coneixi, també va estar per allí, va estar a l'Església del Grau, una gràcia molt bonica també, d'un estil diferent al que ja, vull dir, que ella va fer una visita a la ciutat i després va viure la nostra Setmana Santa. Ja que parla de la Visitatio, no sé si des de l'Ajuntament li han dit si hi ha alguna novetat respecte a aquest expedient que està tramitant-se per a convertir-se en patrimoni. No, l'expedient que està en marxa, sabem que està en marxa, va fer-se una fundació, un patronat per a aquest treball continu de la Visitatio, en el que, evidentment, la Setmana Santa serà part d'aquest patronat i continuarem treballant en companyia de l'Ajuntament perquè la Visitatio siga reconeguda com a Vic, però no només això, sinó que la Visitatio vagi coneguent-se a més espais. No? Tenim una obra magnífica de Sant Francesc de Borja i hem de ficar-la en valor, no? De ficar-la en valor entre tota la ciutat perquè siga més coneguda a nivell nacional. Potser és un gran desconegut també entre molts ciutadans de Gandia. Mira, jo crec que és igual de desconegut que el nostre Sant Patró. Sant Francesc de Borja és el gran desconegut, no? No sap la gent el que tenim a la nostra ciutat tenint a Sant Francesc de Borja com a patró de la nostra ciutat. Ha sigut un noble d'Espanya i després un gran sant, no? Tercer general de la Companyia de Jesús. Jo crec que
i és un, ha estat així a Gandia, és un conciutadà nostre, i jo penso que no el fiquem en valor tot allò que Sant Francesc de Borja va influir al segle XVI a Espanya, no? És a dir, la visitat jo està al mateix nivell. Anem fent l'any jubilar, va coneguant-se més, però jo penso que això s'ha de treballar des de ben menús, de les escoles, hem de ficar en valor allò que és nostre, no? Sant Francesc de Borja, la visitat, i tota la nostra història, que a vegades nosaltres mateixa no la reconeguem. Ensenyar-lo més seria, des d'escolatge seria també important. Jo entenc que sí, no? Ara, des de la comissió de l'any jubilar, és a fer una auca, no?, per aportar a escoles, per a conèixer un poc la història de Sant Francesc. Pensa que la visita jo hem de fer un treball similar, no? Ara, quan la comissió estiga formada per part de l'Ajuntament, anirem fent propostes, no?, per a donar a conèixer més enllà la visita jo de lo que és coneguda avui en dia. Parlant d'actes, també vam viure un diumenge de Rams especial per una qüestió que es va viure, aquesta batre les palmes, que va començar de manera simbòlica i espontània, però que en realitat pareix que ha agradat molt. Així és, no? Va ser un moment, no?, d'espontaneïtat d'algunes persones. I jo, sempre que parlo d'aquest tema, m'agrada dir que això vol dir que la Setmana Santa de Gandia està viva, amb ganes de fer coses, no? Perquè hasta la espontaneïtat resulta una cosa molt agradosa, no? I a més molt, molt emocionant, no? Poder, no? Poder que s'emocionaren tots, el poder entrar a la plaça i se batre de palmes, que no s'havia fet mai a Gandia, no? Però que la plaça de l'Ajuntament estava, la plaça major estava espectacular. Puc dir-vos-ho perquè quan entrem al final, la madrina, evidentment, es va emocionar moltíssim, no?, de veure tota la plaça, des que va entrar la imatge de l'entrada, va tenir les palmes fins que va entrar els últims, no? Vull dir, va ser un moment espectacular i magnífic, no? Jo penso que era un símptoma també de tot el que anàvem a viure durant aquesta Setmana Santa, que sí que podem dir, jo, que ha sigut una de les millors de la història de la Setmana Santa de Gandia. Això donava pas a aquesta millor Setmana Santa. Serà un acte que de segur que veurem repetir a 3 anys? Jo entenc que sí, no? Aquestes coses espontànies que agraden i la gent vol repetir. Hi ha que continuar fent-les, perquè no només va agradar a tota la gent que estava impressionant, jo crec que la gent que estava visualitzant aquesta professió també li va impactar, li va agradar moltíssim. Doncs aquelles coses siguin espontànies i que siguin boniques i que la gent emocionen, hi ha que continuar fent-les, clar, evidentment. D'un diumenge a un altre, el diumenge de on tot acaba o tot comença, el gloriós encontre, és l'acte més festiu, emotiu, diríem, per allò que simbolitza l'encontre de la Mare de Déu. El diumenge de resurrecció és el més important, no?, per la fe cristiana, perquè sense la resurrecció no van a ser la nostra fe, no? Vull dir jo que és un moment molt important, un moment d'alegria, un moment de veure que Jesús està en nosaltres i continua en nosaltres. Jesús viu en companyia nostra i es marca el camí, no?, que hem de continuar. Ahir també la ciutat estava contenta, estava alegre de veure el ressuscitat pels carrers, no? Moltíssima gent participant, moltíssima gent participant també tant cofrades. Jo vaig estar ahir veient la repetició que fareu des de Telesafor del diumenge de resurrecció, però clar, quan estàs dins estàs en una altra cosa i vaig veure multitud de gent al carrer i multitud de gent participant, no? Dim abans, ha sigut un any magnífic de participació, però en tot, en tots els actes. I ahir el moment d'alegria, el moment important per a la nostra fe, també Gandia es va volcar en aquest processó del diumenge de resurrecció. Deia vostè que la ciutat està contenta. També no hem d'oblidar, però esta Setmana Santa ja ha sigut sense restriccions. Entonces també hi havia moltes ganes de viure-la al carrer com sempre. Així no és. Portem... Pareix que es queda lluny, però la realitat és que era aquesta Setmana Santa sense restriccions per la pandèmia. Pareix que sigui l'altre dia, no? Però la Setmana Santa passada, que també hi siguem al carrer, encara hi havia restriccions de mascaretes i distàncies i alguna cosa més. No poguérem preparar la Setmana Santa en tot el seu esplendor i en tota la seva plenitud com l'hem preparat enguany, perquè el mes de... Recordem que el mes de desembre del 2022 encara estàvem pensant, del 2021, perdó, com feien les coses, no?
recordeu que sopars de Nadal estaven restringits i hi havia moltes coses que ara... I estàvem a 4 mesos vista de la Setmana Santa del 2022, el que es va portar un poc a programar en un poc de por, no?, per tot el que passava. Este 2023 l'hem treballat des del principi programant tot el que tenien que fer i la veritat és que ha donat els seus fruits, no? La gent tenia moltes ganes de viure la Setmana Santa en tota la plenitud que no havien pogut viure des de fa pràcticament 4 anys, perquè entre pluja i també la pandèmia es va aturar molt la Setmana Santa. Però es va aturar al carrer, però no van deixar de celebrar-la les parròquies i també les germandats han continuat fent aquest treball magnífic d'innovar i fer coses noves. Dia vostè, es va aturar al carrer, però no en les germandats i en la Junta Major. Ha crescut aquest número de cofrades durant aquests últims anys? És clar que en el moment que va haver la pandèmia va haver una xicoteta baixada, perquè també hi ha cofrades que volen desfilar, volen estar, volen participar i en lo millor en aquests moments el que fan és donar-se de baixa. Però sí que està clar que enguany hem assistit a molts actes d'imposició d'insignes de nous cofrades i el creixement ha sigut exponencial, no? La majoria de germandats tornem a estar en números molt importants, no? I havent un creixement important en la nostra Setmana Santa. Vau veure ahir, no? I molts dies, molts xiquets, sí que és de veres. Molts xiquets participants. Vol dir que la Setmana Santa té el futur assegurat. Té el futur assegurat perquè va creixent i va sumant. I va sumant també gent menuda, no? Que al final són el present, però també el futur de la nostra Setmana Santa. I conforme estem treballant i estem treballant les germandats, entenc que el futur de la Setmana Santa està garantit durant molts anys. De segur que sí. I en aquest creixement i en aquest futur, obric pàgina per a parlar d'aquest museu de la Setmana Santa. De moment és un local, que és el que comença ara el camí, en aquesta licitació que posa l'Ajuntament per a que la Setmana Santa pugui tindre un local. De moment serà aquest espai que s'habilitarà per a guardar les imatges, per a treballar millor. Com van rebre la notícia? La veritat és que molt contents, però és un treball que portem fent des de fa uns quants anys. No? Una reivindicació de fa anys. Una reivindicació de fa molts anys, que hem tingut més intensitat durant aquests 3 últims anys, perquè l'any passat van tenir molts problemes organitzatius a l'hora de treure les imatges al carrer, perquè el local on estem és menut, no? És menut pel creixement que ha tingut la Setmana Santa, perquè clar, quan parlem de 30 imatges, algunes d'elles en parròquia, la majoria estan en el museu a l'hora de fer un muntatge, una professió, pues, evidentment hi ha aquests convenients de la falta d'espai. I el que necessitàvem en un principi, i així no ho parlarem en l'Ajuntament, amb l'alcalde i amb el regidor delegat, un espai on poder organitzar-ho, tindre les imatges per a poder treballar millor a l'hora d'organitzar tot el que fèiem durant tota la setmana, que és molta quantitat d'actes. No he valorat quants actes són, però són moltíssims. Són moltíssims. Entonces, clar, necessitem més espai. I al final arribem a la conclusió de que necessitem un local ja en el que poder continuar treballant. Enguany hem tingut un local de lloguer, en el que hem tingut pràcticament la totalitat de les imatges allí, i d'ahir parlarem també d'adquirir un local des de l'Ajuntament per a poder-lo cedir a la Setmana Santa. En aquest punt estem, no? Aquest punt que estava a treure la licitació, la compra d'un local del remanent de l'Ajuntament, de 6.000 euros, i nosaltres només podem estar que agraeix, no? Agraeix per aquest passa que ha donat l'Ajuntament, que entenem que és necessària per a la Setmana Santa i necessària també per al futur, per al futur de la Setmana Santa i per a la ciutat. I jo l'any passat, en aquesta mateixa entrevista, vaig dir que necessitàvem mostrar el nostre patrimoni material que tenim a tota la gent que es visita, perquè no és normal que una festa declarada d'interès turístic nacional sol les pugui mostrar les seues 30 imatges en el moment del Divendres Sant, com hem dit ara, sinó que pugui ser visitada durant tot l'any, no? I en això estem treballant. Treball que va ser a mitjà termini, perquè no tenim pressa. El que volem és fer les coses bé, fer les coses en calma i fer tot allò que la Setmana Santa necessita i que la ciutat necessita també per a gaudir d'aquesta Setmana Santa. Anem a treballar a poc a poc.
en companyia de l'Ajuntament i en companyia, com no pot ser d'altra manera, de les 18 germandats, escoltant a tot el món per a que siga el museu que tots volem. Les germandats i, en aquest cas, també l'Ajuntament. Entonces, quan estiguem en el local, treballarem en un projecte que farem conjuntament entre tots per a que aquest museu de la Setmana Santa siga, pugui ser visitable el més pront possible. Entenguen això que serà a llarg plaç un futur, un museu a l'ús de que podrem visitar, de que tindrem uns guies que ens contaran la història de la Setmana Santa, de les imatges, de tots els artistes, els artesans que fan totes les imatges i tot el que envolta esta festa d'interès turístic nacional. Jo penso que és així, no? Que en el futur podrem visitar o podrem veure tots els grups escultòrics que tenim a Gandia d'escultors de gran renom, no? Podem parlar d'Antonio San Juan Villalba, que té una gran quantitat de maquineria, un escultor valencià conegut i reconegut així a la comunitat valenciana i al resto de l'estat espanyol, Miguel Ángel Casany. Ara fa poc també López del Espino, que és un reconegut escultor que ha treballat, que ha fet la Verge de la Sang. Ricardo Rico, també gandià, que té 4 o 5 escultures també, grups escultòrics a Gandia. És a dir, hi ha escultors de renom i en un patrimoni material escultòric magnífic a la nostra ciutat per a que pugui ser visitat. I ho hem de fer. Ho hem de fer entre tots i hem de fer que la gent que vinga pugui veure aquest patrimoni. Abans de poder contar la història de la Setmana Santa, d'ací poquet, avui inauguren l'exposició del 150 aniversari de la Germandat del Sepulcre. De la Setmana Santa de Gandia té molta història que devem demostrar a la gent, no? I ahir hem de treballar entre tots per a poder-ho fer el més aviat possible. Perquè tenim un patrimoni material, però també un patrimoni immaterial, no? Que ens han deixat els nostres avantpassats, no? I això hem de fer-ho, ficar en valor. Perquè la Setmana Santa de Gandia està ahí, però està ahí perquè ha hagut un treball previ, no? De fa molts anys, des de, estem parlant del segle XIX, no? Quan comencen les primeres processions de la ciutat, però que es veu afiançat en els anys 50, a partir del 1952, 53, que és quan, després de la Guerra Civil, comencem altra volta. I ahí és el moment de que les germandats s'unixen en una junta major i el fruit d'aquesta unió està portant-nos on estem ara, no? Sí, sí. I en aquest futur museu també tindrà un lloc especial dedicat, com no podia ser, segur que està el Passió. Així és. El Passió és una revista. Nosaltres volem dir-li revista perquè va néixer com a revista, que és coneguda i reconeguda a nivell nacional. Perquè entenem que és un treball que hem de fer perquè donem a conèixer també la nostra Setmana Santa, quina és la nostra idiosincràsia. A banda de que també és una revista formativa, no? La que volem d'alguna manera mostrar i ensenyar a tot el món cofrare i a quien que llisga com vivim la Setmana Santa i com vivim els cristians, no? Estem en un nivell molt important que de continuar treballant-lo. Abans d'entrar a parlar, dic, tu treballant ja, si estem parlant, estem pensant ja en el proper Passió, sí. No? El proper Passió del 2024 i a partir d'ahir en tota la resta que continua la Setmana Santa. I si lloc tindrà el Passió, evidentment, una revista que farà l'any que ve 73 anys, en la que any rere any va superant-se en la seva edició, en la seva maquetació, en la seva fotografia, en tot el que l'envolta. Ho han dit moltes vegades, no? Però m'agrada dir-ho, és que quan deixem fora de Gandia i ensenyem la nostra revista Passió en els diferents encontres nacionals, és un punt de referència perquè ven a buscar-nos. La revista l'has traïdo, queremos vuestro libro. I això a nosaltres ens omplir d'orgull, evidentment, perquè estem parlant de la nostra Setmana Santa i donant també visibilitat a la nostra ciutat. Sí, és, sé que és ben reclamada quan van a encontres nacionals de germandats que busquen aquest llibre que és de molta qualitat i que imagina que alguns volin intentar copiar, no? Per ahí, o però, busquen idees. Però jo penso que és bonic, no? Que és bo, sí, per supost, que és bo ser referència en aquest aspecte. Ser referència i que la gent vulgui no copiar, sinó agafar exemple, no? De lo que estem treballant així. Vol dir que és un bon treball, no? Que se fan les coses bé. És un bon treball el que estem fent i que estan fent les coses bé. En aquest sentit, en la revista Passió,
a banda d'altres coses que també estem fent bé, però que la revista Passió sigui un referent vol dir que la gent té ganes d'arribar al nostre nivell i benvinguda siga. És dir, jo els animo a seguir treballant sí. i que puguem fer les demés Setmanes Santes un llibre important, perquè la Setmana Santa de qualsevol població se mereix una revista important de la que puga mostrar d'alguna manera aquella gent que no es pot veure com és la Setmana Santa de cada població. Ja vostè ja està, que ja estan treballant en aquest Passió de l'any que ve. La veritat és que la Setmana Santa no para. Els actes religiosos principals acaben de tancar-los ara, però la Setmana Santa, el treball de les 18 germandats, el treball de la Junta Major no para i hem de deixar clar que tot l'any es centra en moltes activitats, a ajudar als més desfavorits i en aquesta acció social que porten a terme tot l'any. Així és. Nosaltres tenim un treball continu, no?, durant tot l'any, sobretot a banda d'estar treballant i organitzant la nostra Setmana Santa en diferents actes culturals, també com fem el Teatre Solidari i alguna coseta, i els diferents concerts de Corpus, també el concert de Nadal. La Setmana Santa, i sobretot, té una pata molt important, no? un pilar sobre el que se sustenta, que és la caritat. I este Passió ha anat dedicat a la caritat, en el Cristo Ama, perquè és un referent. La caritat ha de ser aquest treball continu d'ajudar aquell que més ho necessita. I la Setmana Santa sabeu que estem durant tot l'any treballant i col·laborant amb diferents entitats que necessiten de la nostra ajuda. No? Hem fet diferents actes durant tot l'any. No parem, també intentem innovar. Sabeu que enguany fem la recollida d'aliments al carrer per primera vegada, que també va ser un èxit absolut perquè va participar tota la ciutadania a banda del món cofrare, no? I poder-me ajudar a Francesc Àngel, comedor social. Vull dir jo que nosaltres no ens aturem perquè entenem que podem ajudar als demés. I quan podem ajudar als demés, el cristià ha d'estar ahí, no? I així és el treball, els treballs també de la nostra Setmana Santa. Pues així és, no parar de treballar. Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, enhorabona pel treball que fan, tant la Junta Major com faig extensible eixa enhorabona a les 18 germandats, perquè la qualitat de la Setmana Santa que hem viscut ha sigut fantàstica, així que des d'ací enhorabona i continuarem parlant de tot el que fan, com diem, al llarg d'aquests anys, com no deixe Futur Museu, que comença a caminar. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, no?, també per la difusió que feu de la nostra Setmana Santa, no?, d'estar ahí pràcticament en tots els actes que hem fet de la Setmana Santa, no només en aquesta setmana, sinó la difusió que feu durant l'any. Però jo penso que aquest treball, a banda de les germandats, que són la part fonamental, i de la coordinació de la Junta Major, també és degut a molts estaments que col·laboren amb nosaltres. Voldria agrair a l'Ajuntament aquest treball que fa de col·laboració amb nosaltres, però policia local, trànsit i mobilitat, Creu Roja, serveis bàsics, que és una feina de moltíssima gent que estan ahí al peu del canó per a que esga la Setmana Santa tal i com l'ha viscut enguany. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies a vosaltres. Pues així és, la suma de tots fa que siga més gran la Setmana Santa de Gandia. Gràcies, aniré contant-los el que passa al llarg d'aquests pròxims mesos en tot aquest treball que diem que fa la Junta Major i les 18 germandats. A banda d'això, a tots vostès els espero la pròxima setmana amb més protagonistes. Moltes gràcies.